va saltar als diaris perquè va decidir expropiar els bancs gairebé mig milió d'euros i repartir-los entre projectes, diguéssim, alternatius. I bé, ara ha vingut aquí a parlar del decreixement i d'alternatives a aquest món. Us deixo amb ell. Gràcies per organitzar aquest acte, per estar amb la Universitat Indignada, per estar amb el 15M, per estar als carrers i tot això que estem fent des del 15M, però alguns també des de bastant abans. Bueno, com que l'heu presentat el dia d'avui com a en defensa del decreixement, doncs començaré explicant una miqueta aquest tema. De fet, quan vam començar a treballar el tema del decreixement, un grup de gent aquí a Barcelona l'any 2006, doncs encara estàvem en un sistema econòmic que seguia en la línia del creixement econòmic perpetu, que estava tractant de contradir les lleis del planeta, diguéssim, i consumir cada vegada més i més recursos. I com sabeu, doncs això el 2008 va canviar, es va entrar en crisi, en recessió, després en retallades, etc. I ara, d'alguna manera, el que és estrictament des del punt de vista econòmic el decreixement, doncs l'està duent a terme el sistema, no? Reduint la nostra capacitat de consum, però reduint també els drets socials, reduint les parts de pressupost que no haurien de reduir per seguir fent créixer les que haurien de decréixer, no? O sigui, d'alguna manera portant l'agenda exactament contrària a la que des del punt de vista de la filosofia del moviment per l'agreixement, doncs fa anys que s'explica i que reivindica. Llavors, bueno, en aquest context, pues sí que vull fer una miqueta de història respecte a aquest discurs del decreixement. La idea de la paraula aquesta del decreixement se la van inventar a França a l'inici d'aquest segle XXI, cap a l'any 2001-2002, i va ser una manera de replantejar les estratègies de moviments ecologistes i alhora d'altres moviments socials que plantejaven una crisi més de valors, més de fons, d'alguna manera, al capitalisme, no? Pues des del punt de vista ecològic ja cada vegada es anava radicalitzant la crítica i es deia que no es podia seguir amb aquest sistema econòmic basat en el creixement exponencial quan cada vegada s'està destruint més els recursos del planeta i quan cada vegada és més inviable mantenir aquest creixement, i això pues hi ha gent que ho deia als anys 70 i cada vegada s'hi van assumant més gent en aquest discurs fins que ara ja està molt extès. I també hi havia d'altra gent que criticava el que és més el consumisme, els paràmetres de felicitat basats en el materialisme, en tenir cada vegada més riqueses materials per intentar ser feliços, quan en realitat doncs això porta a un individualisme que fa molt difícil realment a sentir-nos bé amb nosaltres mateixos i amb el nostre entorn. Llavors, bueno, aquesta crítica integral, doncs, a l'any 2001 va ser molt innovadora, i durant els primers anys de la dècada passada, perquè encara estàvem amb uns paràmetres ben en base al creixement, doncs, per exemple, el consum de petroli va arribar als seus màxims, doncs, entre el 2005 i el 2008, ja cap al 2005, tot i que no era visible la crisi, doncs el ritme de creixement ja es va anar reduint, i està clar que a partir del 2008, amb l'extensió de la crisi mundial, doncs ja es va reduir significativament. I com això, doncs altres paràmetres mundials de la globalització, de fet, d'alguna manera vam arribar també al màxim de la globalització econòmica des del punt de vista de transport de mercaderies, per exemple, cap al 2004-2005, i a partir d'aquí també es va anar reduint, bueno, segons alguns analistes, ja fa uns anys que vam començar a entrar en el que ells anomenaven desglobalització, que és
sortir del creixement de la globalització que havíem anat tenint, no? En canvi, des del decreixement, doncs, parlem més aviat de relocalització, no? Perquè no és només un aspecte econòmic que es transforma, sinó que és un discurs que es vesteix en base a aquesta paraula del decreixement, aquesta que es van inventar fa uns anys, com comentava, però que a partir d'aquí s'ha anat vestint una proposta de transformació social basada en una transició, en un canvi de model econòmic, en un sortir del capitalisme, basat en refer les relacions locals, en refer les relacions comunitàries, sortir de l'individualisme, en també, i especialment, d'alguna manera això és el més conegut, en reduir el consum. Però quan parlem de reduir el consum, no com ens el venen des del capitalisme verd de canviar unes bombetes per unes altres, sinó reduir el consum d'una forma estructural, que per tant vol dir també reduir la producció, reduir el treball, no? Això ara, doncs, està ja bastant extens, fins i tot entre els sindicats combatius, etc., de reduir les hores de treball, perquè evidentment si redueix la producció no cal treballar tantes hores en les cadenes de producció, i no cal que unes persones facin hores extres mentre les altres no tinguin feina. Per tant, el raonament seria reduir el treball, sobretot en els àmbits de treball que s'han de reduir, i per tant, d'alguna manera, reduir el nostre impacte a nivell de transport, reduir globalment el nostre impacte en els recursos naturals. Bueno, des dels moviments socials que hem treballat el tema del decreixement més en els darrers anys, doncs, a nivell de Catalunya parlo, li vam donar una lectura pròpia a aquest context del decreixement i el vam lligar amb la idea de l'autogestió, amb la idea de les alternatives locals, amb la idea de sortir del capitalisme, i en parlàvem amb el cooperativisme també, no?, com després explicaré més, i per tant en parlàvem ja sense plantejar-nos massa la idea de que aquest decreixement pugui arribar amb transformacions correctes i adequades que es puguin dur a terme des de l'Estat, no? Que vinguin a través de reivindicacions de moviments socials, etc. Nosaltres hem tractat d'enfocar els moviments socials cap a una idea de construir alternatives des de la base, des de baix, entenent que l'Estat no és reformable des d'aquests paràmetres, i pensem, bueno, com a mínim jo penso, i gent del meu entorn, doncs, ho compartim, doncs, que el que està passant aquests últims mesos ens està donant la raó cada vegada més. És a dir, d'alguna manera la reforma que està fent l'Estat és la reforma contrària a la que nosaltres voldríem fer. És a dir, l'Estat sí que fa reformes, però les fa cada vegada més cap a un capitalisme més dur, més neoliberal, i per tant les seves reformes són oposades a les que es farien des dels paràmetres del decreixement, no? Les seves reformes són l'agenda del capitalisme global, són l'agenda dels grans bancs, de les multinacionals, i per tant, doncs, si existeix un reformisme que du a terme una agenda neoliberal, doncs és molt difícil pensar en un reformisme que dugui precisament una agenda contrària. Quan ara mateix, doncs, amb el tema d'aquesta reforma del capitalisme global a la Constitució espanyola, doncs s'està veient que està costant molt, ja veurem si s'arribarà, que ni tan sols un 10% dels diputats vulguin, ja no només estar en contra d'aquesta reforma, sinó que vulguin un referèndum, ens vulguin simplement donar veu a la població, doncs que lluny estaríem, per tant, d'aconseguir unes majories que permetessin reformes decreixentistes, per exemple, a través de l'Estat, no? Per tant, doncs això reforça la idea que des dels moviments socials decreixentistes a nivell de Catalunya, doncs, hem anat treballant els darrers anys. L'any 2008, quan va ser la trobada d'alguna manera fundacional del moviment pel decreixement a nivell català, que li vam titular trobada per posar en marxa el decreixement i per construir contrapoder, doncs quan parlàvem de contrapoder estàvem parlant precisament d'això, estàvem parlant de construir aquestes alternatives des de baix. I bueno, amb aquest discurs ens vam trobar també amb la publicació Crisis, criticant la banca, criticant tot aquest paper de la banca en la confecció del capitalisme global,
criticant com la banca condiciona tots els altres agents, condiciona els mitjans de comunicació, condiciona els partits polítics, condiciona el sistema judicial, condiciona les multinacionals o més aviat en aquest cas les acompanya, i per tant doncs que les alternatives tenen que venir des dels moviments socials, això ja ho dèiem també en el setembre del 2008 amb, amb la publicació Crisis i amb la publicació Podem al març del 2009, doncs ja marcàvem una agenda de construcció d'alternatives per poder viure sense capitalisme ara i aquí. I fèiem un ara, que era en aquell moment, el març del 2009, quan ja, bueno, alguns grups ja ens estaven mobilitzant més, amb un discurs molt semblant, amb, com a mínim, bona part de la gent que ara s'està mobilitzant des de les assemblees populars que han sorgit arrel del 15M. I, bueno, per tant, doncs d'alguna manera aquesta agenda que marcàvem es basava en alternatives locals, es basava en alternatives basades en reduir el consum des de baix, com fa un moment comentava, es basava en relocalitzar l'economia, en relocalitzar per tant la política, en crear política des de baix, perquè no es pot parlar seriosament de relocalitzar l'economia si no relocalitzar la política, si no es pren la política des del carrer, perquè economia i política estan vinculades. Parlàvem també de sortir de la competència i aprendre a cooperar des de baix, a refer les relacions comunitàries, ja no només amb la paraula, sinó amb l'exemple, amb construir projectes locals que demostressin que cooperant podem anar molt més enllà que el que estan anant des del poder, que podem caminar cap al decreixement amb aquesta cooperació social, i per exemple que podem compartir el coneixement, com s'està fent avui aquí i tota aquesta setmana amb l'Universitat Indignada, que podem compartir els recursos, que podem compartir els vehicles, que podem compartir els habitatges, que podem compartir locals, que podem compartir moltes coses, no? I que podem compartir un coneixement amb una base lliure, amb una base de coneixement compartit, Creative Commons, Copyleft, tot això també forma part d'aquesta idea de creixentistar el compartir també, perquè evidentment si compartim no gastem cadascun individualment, no ens convertim en clients i en consumidors de les multinacionals, sinó que si compartim estem construint una altra manera d'organitzar-nos en societat que ja surt de l'economia capitalista i construeix uns altres valors i els fa possibles amb l'exemple, no? I al final la base de tot això són aquests exemples. Hi ha molts exemples que s'estan duent a terme des de fa bastants anys a Catalunya, a tot el món, però especialment a Catalunya. Ho tenim amb exemples com les cooperatives de consum ecològic, que l'any 2000 doncs, n'hi havia mitja dotzena d'autogestionades, ara mateix doncs, n'hi ha 100, ni ho sabem, no? 120, 130, 140, cada dia n'hi ha alguna nova, o com a mínim potser cada mes, cada setmana. Hi ha centres socials que van començar com una reivindicació, però molts d'ells s'han convertit en experiments d'autogestió, en experiments alternatives al capitalisme, en experiments també de decreixement. Aquí a Sant Andreu doncs, n'hi ha i n'heu tingut moltes, ara teniu la Gordíssima, n'heu tingut moltes amb aquests darrers 15 anys. I com així, doncs, pues, per exemple, projectes d'educació lliure, que n'hi havia uns pocs fa 10 anys, molt incipients, doncs, ara n'hi ha també arreu de Barcelona, arreu del territori català. I també com xarxes d'intercanvi, mercats d'intercanvi en els carrers que es van organitzant, amb els exemples després que també comentaré després. De creixement, per parlar d'autogestió més generalitzada, és aprendre a que aquestes petites alternatives no són només petits àtoms de petits estils de vida d'algunes persones que volen viure de manera diferent, sinó també poden ser un pla per construir una societat oposada als valors del capitalisme, un pla basat en la cooperació social i en construir una societat que es col·lectivitzi i s'autoorganitzi des de baix, anant cada vegada més recuperant i construint més àmbits de la societat per construir una societat cooperativa i autoorganitzada.
Llavors, bueno, dintre d'aquesta fulla de ruta que des del moment per l'acreixement doncs, vam anar traçant, en aquesta publicació Podem del març del 2009 es donaven alguns exemples com eren les cooperatives d'habitatge, com eren les cooperatives aquestes de consum ecològic que comentava, com eren els moviments d'agroecologia, les cooperatives dels pagesos i pageses, com eren aquestes escoles lliures, també projectes de transició mentre juguem amb els euros, com són les banques ètiques, projectes d'autogestió de la salut, però també i especialment com que plantejàvem anar més enllà amb l'autogestió, vam estar treballant una proposta que pogués integrar aquestes diferents alternatives i poder construir embrions d'on podem viure sense capitalisme. No? Allà vam parlar per això, vam iniciar la idea de les cooperatives integrals que volíem que estiguessin endavant a nivell local i amb aquesta idea doncs vam fer una crida a crear-les en aquesta publicació. Contemporàniament a la publicació Podem i d'alguna manera amb aquestes llavors que vam anar tramant durant aquest temps doncs va sortir l'ecoxarxa del Montseny com a projecte molt similar al d'una cooperativa integral però amb aquesta altra denominació que plantejaven enxarxant projectes alternatius en aquest cas en alguns pobles i en àmbits rurals, en masies també, a través de fires d'intercanvi, a través de l'ús, també per anar més enllà amb aquests intercanvis de monedes socials, en el cas del Montseny, a l'Ecoseny, i que van permetre doncs, posar en marxa un exemple de projectes que ja amb la marxa per l'agreixement, que abans el Saúl també explicava, que va arribar també a Sant Andreu, doncs fèiem tallers de com construir monedes socials. Crec que a Sant Andreu no ho vam fer, perquè vam proposar que féssim altres activitats, però a molts dels llocs plantejàvem també tallers de construir monedes socials i així ho vam anar exemplificant i bueno, va sortir monedes socials al Montseny al cap d'un temps. Després, al cap d'uns mesos va sortir una altra ecoxarxa que va ser la xarxa Eco a Tarragona que en lloc d'àmbit rural va sortir en un àmbit més urbà i en lloc d'enfires va sortir a través de la seva acceptació en petits comerços més compromesos en aquella ciutat. Llavors, bueno, des de Podem vam conèixer aquestes opcions, ens vam posar en contacte i vam pensar en replantejar la proposta de les cooperatives integrals, d'ajudar-los a promoure ecoxarxes i de junts construir un projecte de cooperativa integral catalana. I també els vam plantejar i vam construir junts la proposta d'uns seminaris d'ecoxarxes de monedes socials al desembre del 2009, per construir un model català de monedes socials que permetés que aquestes monedes que ja existien al Montseny, que ja existien a Tarragona, que ja a la tardor es van posar en marxa també a la comarca d'Osona, doncs poguessin intercanviar ja no només a nivell local, sinó entre els diferents territoris, de manera que poguessin anar ja amb una iniciativa més bioregional, més... Algú va parlar de bionacional, d'un territori que tingués més possibilitats que els d'una comarca. En aquest punt, doncs, aquest seminari va ser molt important, després us ho explicaré, per parlar de ja un model que fos pràctic, que tingués les seves regles, tingués els seus acords i permetés ja interactuar de manera organitzada, de manera col·lectiva amb aquestes monedes socials. I també va permetre ficar-nos en acord en coordinar-nos i coordinar-nos a través de la proposta de la cooperativa integral catalana que les ecoxarxes ajudarien a construir i es farien seva. També permetria una base jurídica per protegir-nos de la legalitat mentre estem construint aquestes alternatives i algunes eines de coordinació que permetessin anar més enllà, ja no només a nivell de moneda social, sinó a nivell de consum, a nivell de producció, a nivell d'autogestions, etc. I bueno, vam seguir treballant amb aquestes ecoxarxes. Al febrer del 2010 es va crear l'ecoxarxa de Barcelona i al maig del 2010 es va crear la cooperativa integral catalana. Us explicaré una miqueta en detall aquest procés que permet anar articulant la pràctica
del decreixement o bona part de la pràctica del decreixement a Catalunya des d'aquell període. I bueno, com que hi haurà alguns exemples concrets o coses així que intentaré anar resumint, pues, si, també, si, especialment ara, si teniu alguna pregunta o algun comentari, talleu-me perquè igual serà més dinàmic que deixar totes les preguntes pel final i totes les intervencions. Llavors, bueno, la idea de la cooperativa integral catalana en part s'explica, o es pot començar a explicar a través del seu títol. Quan parlem de cooperativa, no estem parlant de que és una cooperativa legalment, no és simplement construir una cooperativa, però li diem cooperativa perquè utilitzarem les eines de cooperativa i perquè cooperativa és una eina per construir una economia democràtica, economia autogestionada i economia assembleària, també en el nostre cas. Evidentment hi ha cooperatives legalment constituïdes que no funcionen d'aquesta manera, que són simplement formes més democràtiques d'organització però que entren plenament en el mercat capitalista, però això no treu que la forma de cooperativa doncs sigui la més adequada també quan ens volem autoorganitzar. Li diem integral perquè és el projecte que tenim de construir una alternativa global al capitalisme i que integri diferents, o sigui, integri un sistema econòmic complet que reuneixi consum, producció, moneda social, finançament, economia pública i privada, després ho explicaré una miqueta més, i també que pugui cobrir integralment totes les nostres necessitats en la mida del possible, és a dir, que podem anar incorporant en la nostra autogestió generalitzada tots els elements que necessitem per construir una nova societat. I que aquest és l'objectiu prioritari de tot aquest moviment cooperatiu i d'autogestió. Llavors, bueno, i català, com ja s'adivina pel nom i per la coordinació entre les ecoxarxes, perquè és l'àmbit on hem anat creant xarxa des d'aquell any 2006 que vam començar, l'àmbit en el qual podem tenir prou diversitat de climàtica i del terreny per poder enxarxar-nos, i l'àmbit també en el qual doncs, ens és possible reunir-nos periòdicament de manera assembleària sense tenir que fer grans distàncies i per tant poder mantenir una base d'autoorganització des de baix que pugui ser alhora viable en el dia a dia. Quan, bueno, en aquell maig del 2010, quan vam començar, vam posar sobre la taula una forma jurídica, que és la primera que vam crear, una primera cooperativa que ens permetia fer una protecció legal a la nostra activitat des de diferents punts de vista. Val a dir que havíem anat establint una reflexió que és que no volíem simplement entrar en la legalitat, sinó volíem també combatre el sistema polític i per tant utilitzar la legalitat per reforçar-nos i també per utilitzar-la però no obeir la legalitat, ¿vale? O sigui, no obeir les lleis, sinó utilitzar aquelles que ens serveixen. Per tant, la relació amb la legalitat és una relació confrontativa, una relació en el que diem a les xerrades i ho diem a tot arreu i en els tríptics i on cal que desobeïm on te faci falta, podem desobeir les fiscalitats, podem desobeir les persones que ho considerin el sistema estatal de sistema laboral de la seguretat social, podem desobeir els sistemes d'activitat legalitzats perquè perjudiquen els petits projectes en benefici de les grans empreses, és a dir, construïm autogestió i la prioritat és construir aquestes alternatives al capitalisme. La legalitat són eines que utilitzem quan són necessàries. Però per utilitzar aquestes legalitats creem formes jurídiques que ja ens facilitin la nostra protecció. I per tant, doncs vam crear per començar una cooperativa mixta de consum, de serveis, d'iniciativa social i sense ànim de lucre. No vam crear, per exemple, una cooperativa de treball perquè una cooperativa de treball obliga a una relació molt més diària amb la legalitat, amb tres persones donades d'alta a la seguretat social, que obliga a generar un benefici de l'activitat econòmica que ja dificulta més el mantenir-se més al marge del sistema econòmic imperant. De fet, qualsevol persona pot ser soci de treball d'una cooperativa perquè es poden crear socis de treball sense ser cooperativa de treball. Llavors, tenint socis de consum, sent una cooperativa de consum, doncs qualsevol persona pot participar com a soci. Tenim cooperativa de serveis,
doncs qualsevol empresa, qualsevol activitat autònoma, qualsevol cooperativa donada d'alta com a activitat pot ser soci de serveis de la cooperativa. A més, com a cooperativa de serveis, creem un marc en el qual legalitzem els intercanvis econòmics dintre la cooperativa entre els socis i sòcies. Com a cooperativa de serveis també donem d'alta totes les activitats productives que realitzem i vam crear una cooperativa de serveis intersectorial, de manera que podem crear qualsevol activitat productiva que compleixi els nostres objectius, que no és més que cobrir les necessitats de les sòcies i dels socis. És a dir, al final, qualsevol cosa que sigui útil pels nostres objectius de transformació social, doncs es pot crear com a activitat econòmica amb suportada legalment. Com a cooperativa d'iniciativa social, legalitzem també l'activitat voluntària, perquè una cooperativa d'iniciativa social té un objecte social i, per tant, preveu que tingui persones voluntàries i les sòcies voluntàries poden intercanviar serveis, poden realitzar temps voluntari per projectes productius i, per tant, doncs justifiquem tota l'activitat d'autogestió, de treball comunitari que realitzarem al marge de l'activitat laboral com el sistema l'entén. I bueno, així doncs anem protegint legalment la nostra activitat econòmica. Després hem creat una altra cooperativa, que és una cooperativa que es dedica a fer es dedica a col·lectivitzar finques, a fer cooperatives d'habitatge, a facilitar l'autogestió en l'àmbit de l'habitatge. I com aquestes podem crear-ne d'altres, que siguin altres eines per a altres àmbits de l'activitat. En l'àmbit, bueno, en l'àmbit d'aquesta autoorganització econòmica, d'aquest construir un nou sistema econòmic, doncs ara us començaré a explicar el que hem començat a fer en aquest any i pico, aquests ja crec que són 15 o 16 mesos de funcionament de la cooperativa integral i ja més de 2 anys i pico de la primera ecoxarxa. A nivell de consum, sobretot, i amb l'àmbit de l'alimentació al capdavant, perquè és l'àmbit que té més força en l'autoorganització com el moment agroecològic i amb l'autogestió de l'alimentació com a element estratègic, doncs el que aportem o el que estem aportant són les centrals de compres, que són eines de trobada entre els productors, entre els pagesos, entre les artesanes i entre les persones consumidores, diguéssim. I no només les persones, sinó també els grups de consum, les cooperatives, els menjadors populars, els menjadors escolars, és a dir, aquelles unitats col·lectives o personals de consum es poden trobar organitzant la seva compra a nivell logístic i a nivell d'atenció a les persones a través d'aquestes centrals logístiques que són les centrals de compres. Llavors, són eines que serveixen quan són necessàries. Si, per exemple, si hi ha cooperatives de consum que tenen una relació directa amb els pagesos, doncs no cal que passin per la central de compres, sinó llavors estableixen ja una relació directa. Però, per exemple, per comprar productes que es poden emmagatzemar, com l'oli, cereals, arròs, conserves, begudes, etc., doncs poden tenir una utilitat perquè no cal que comprem cada setmana en petites quantitats, sinó podem tractar d'omplir un camió entre totes i fer-lo arribar a les diferents centrals de compres, no? Llavors, d'aquesta manera, doncs, anem reduint, i parlant de decreixement, doncs, anem reduint també el nostre impacte en les nostres activitats amb l'exemple, no? Llavors, bueno, evidentment, en aquestes centrals de compres doncs, també hi ha productes d'ús quotidià, productes de neteja, productes d'higiene, productes de papereria, i també intentem doncs, que els diferents sectors productius es puguin anar autoorganitzant per reduir també les seves despeses, no? Començant pels pagesos, però també els fusters o electricistes o diferents tipus de treballs que puguin necessitar coordinar compres de materials, doncs també ho facilitem. També els serveis, doncs, per exemple, quan parlem de consum a les llars, doncs podem parlar de consum elèctric, com també en els locals, etc. I podem tractar de col·laborar en àmbits cooperatius en els que s'estigui treballant, no? Ara, des de fa també mesos, està treballant la cooperativa Som Energia,
i nosaltres podem realitzar acords amb Som Energia oferint-los finques en els quals produir energies renovables i ells aportar-nos electricitat per als nostres locals, per les nostres cases a l'hora del consum energètic, no? I realitzar intercanvis, per exemple, d'aquest tipus. O podem treballar amb Gifi.net, per exemple, amb les telecomunicacions, amb el consum, bueno, amb l'ús d'internet, amb la telefonia fixa, la telefonia per internet. Podem també crear cooperatives de telefonia fixa o mòbil per permetre reduir les nostres despeses, perquè el nostre decreixement no és només la reducció a nivell ecològic, sinó és també la reducció de les necessitats d'euros per poder viure en el dia a dia, no? I si la despesa de telefonia mòbil és una despesa important, que tenim moltes, doncs reduir les despeses de telefonia també es converteix en un valor polític i en un valor d'autogestió. I per tant, si podem tenir trucades gratuïtes entre nosaltres, doncs ens ajudarà tant a autoorganitzar-nos com a reduir les despeses. Després, també, un altre àmbit important és l'àmbit de la producció, no? Si ara mateix en l'àmbit del treball dèiem que cal reduir les hores de treball, però sobretot el que podem dir també és que hi ha molt d'atur i que és un atur sistèmic, és un atur que té a veure amb la recomposició del capitalisme i té a veure amb la productivitat i té a veure amb moltes qüestions de recomposició global i local del sistema actual. Doncs la nostra alternativa a aquest decreixement ha de ser l'autoocupació, ha de ser el cooperativisme, ha de ser l'autogestió i ha de ser tenir l'ambició, tant a nivell personal com a nivell col·lectiu, de no tornar a les cadenes de producció de les empreses capitalistes, que ens fa perdre felicitat, ens fa posar malaltes, ens fa sentir-nos malament, ens fa sentir-nos contradictoris i per tant, doncs, gaudir d'una bona salut, poder-nos autorrealitzar com a persones i podem crear projectes que siguin útils per la comunitat, que siguin útils per les nostres veïnes, que siguin útils per anar construint espais d'independència en relació al capitalisme i per tant, doncs, bueno, des de la cooperativa integral intentem facilitar tot això des de la via econòmica legal, reduint les despeses necessàries per tirar projectes productius endavant, reduint la burocràcia, reduint la relació amb el sistema i també, doncs, amb la xarxa que anem creant, doncs, facilitant relacions d'intercanvi, relacions de consum, facilitant coneixements perquè aquests projectes puguin tirar endavant, la reutilització de recursos que potser ja no ens necessitem des d'altres projectes, les recol·lectes de moneda social o d'euros per poder tirar els projectes inicialment endavant. Tot això ho podem aportar també als projectes productius dels nostres socis i sòcies que vulguin tirar endavant nous projectes. Els socis autònoms són una figura que dona l'oportunitat a les persones que vulguin, que s'estan autoocupant, o no només persones individuals, sinó cooperatives que es creen sense crear-se legalment com a cooperatives, doncs de poder utilitzar la cooperativa per facturar, de poder utilitzar el servei de la gestoria de la cooperativa pel dia a dia i per tant pagar una quota que dintre la cooperativa com a soci autònoma és de 25 euros al mes en lloc dels 250-300 euros que paguen els autònoms en el sistema estatal i amb molts menys drets dels que ho tindrien altres treballadors, no? I per tant, doncs és una forma que molta gent també està aprofitant, que està fent servir. Hi ha 40-50 persones que ja han passat com a sòcies autònomes a la cooperativa en aquests 16 mesos i així facilitem que aquests llocs de treball puguin tirar endavant sempre que siguin coherents amb la nostra manera de pensar, amb els nostres valors, amb els principis bàsics que també té la cooperativa i bueno, així també s'està fent. Després facilitem que des de la pròpia cooperativa els socis i sòcies es coneguin i en base a la relació entre possibilitats de producció i necessitats doncs es creïn nous projectes productius que poden ser projectes d'iniciativa pròpia de les seves sòcies o poden ser també projectes d'iniciativa col·lectivitzada, que vol dir projectes que es fan a partir de recursos que arriben a la cooperativa, recursos que arriben per cessions de locals, cessions de terres, cessions de masies per recuperar, accés a lloguers a baix preu, diferents recursos que estan arribant a la cooperativa, doncs es tradueixen en noves assemblees
de projectes autònoms que tiren endavant llocs de treball autogestionaris, assemblearis que es van posant en marxa, no? Pues potser hi ha 30 o 40 socis més que estan entrant en aquestes dinàmiques i que surten del capitalisme moltes vegades de manera col·lectiva, anant a viure en comunitat, en molts d'aquests casos també, i en base a una producció d'intercanvi amb altres cooperativistes i amb altres membres d'aquest moviment autogestionari que tenim a Catalunya. Potser us sorgeixen ja algunes preguntes, no sé si algú ja vol dir alguna cosa, vol preguntar, vol comentar alguna cosa concreta del que he dit fins ara. Per fer aquest tipus de cooperatives i així, deu fer falta un equip de treball multidisciplinar, no? Gent formada en diverses... Sí, per sort, funciona molt la... O sigui, estem en un procés també de la societat de la informació, de la societat del coneixement, a la qual cada vegada els coneixements són més interdisciplinars, tenim internet que ens ajuda a aprendre pel nostre compte, tenim l'autoorganització social que ens ajuda a aprendre en col·lectiu, com la Universitat Indignada, tenim molta creativitat, molta capacitat de donar el que sabem i, per tant, molta gent que igual no està en un moment de la vida que pugui implicar-se directament en un projecte, però hi pot aportar el que sap per ajudar que aquest projecte pugui tirar endavant. I, per tant, doncs la cooperativa integral, igual que el 15M, són escoles de vida, no? Escoles de transversals, escoles d'alternatives al capitalisme i escoles d'autogestió. Quería preguntar, ¿cuál es la parte más activa de la cooperativa y donde hay más actividad quizás de los miembros? Y también, si podrías hablar un poco del proyecto Calafú. Sí, a veure, vam començar sobretot amb molta activitat amb les centrals de compres, en l'àmbit d'alimentació, d'agroecologia, perquè és un àmbit que necessita menys inversió per començar, que està molt extès, i estan entrant a través dels intercanvis, a través de nous projectes, doncs també està entrant molt amb força el tema de la salut o el tema de la bioconstrucció, el tema de la rehabilitació de finques també, i també hi ha molta activitat pròpiament organitzativa o també molta de formació, no? de tallers de molts tipus, de molta interacció entre les participants. I bé, ara de fet hagués parlat ja igualment d'alguns dels exemples de projectes autònoms que s'estan duent a terme, un d'ells, com dius tu, és Calafou. Calafou és un projecte que hem estat 9 mesos preparant fins que el juliol va sortir a la llum a través de la compra col·lectiva d'una antiga colònia industrial que estava a Vallbona d'Anoia, a 10 quilòmetres d'Igualada, i que és un d'aquests projectes que hem utilitzat la forma jurídica cooperativa d'habitatge per poder-lo comprar col·lectivament, que són 8.000 metres de naus industrials i 30 habitatges ja construïts, van arribar a haver 35, en els quals els socis hi tenen accés pagant 100 euros al mes per cadascun dels habitatges. És un espai també que intenta introduir nous àmbits productius a la cooperativa, focalitzant especialment en àmbits informàtics, tant de software com de hardware, en àmbits d'energies renovables, en àmbits de noves tècniques, noves tecnologies de fabricació en base al coneixement compartit, en base al Creative Commons. Hi ha un exemple del que es podria fer a Calafó molt interessant, que és la Open Source Ecology, que té molt a veure també amb el decreixement, d'aplicar les idees del software lliure a la fabricació de productes a tots els àmbits, i que d'alguna manera Calafó pot arribar a ser un centre d'àmbit europeu en aquest sector. I Calafó també és un poble que com a poble és petit, però com a un poble recuperat o autogestionat pot arribar a ser prou gran, perquè allà hi van arribar a treballar sota el règim capitalista 300 persones, i ara hi poden arribar a treballar i a viure moltes persones amb una assemblea del poble autoorganitzat, no?
i en aquest procés s'està, que la FOU ja està funcionant dia a dia, qualsevol persona hi pot venir quan vulgui, té les portes obertes, no cal ni avisar anteriorment, simplement arribar allà i plantar-se amb bona voluntat per col·laborar i per treballar, intercanviant el temps de cadascú per les despeses d'alimentació, d'habitatge, del dia a dia, que la gent que està fent les compres col·lectives dels habitatges aporta també a qui participi d'aquesta rehabilitació i d'aquesta ajuda del dia a dia. Que la FOU ha de tenir també el seu menjador popular, la seva escola lliure, el seu centre de salut, les seves activitats culturals, ja s'ha recuperat el bar que antigament tenia la colònia, hi ha un ecobar també allà a Calafou, per tant, doncs, és un espai de generació de tota aquesta autogestió localitzada en un sol punt. I en aquest procés està, s'hi faran moltes activitats, ja se n'han fet algunes aquest estiu, i qui vulgui pot anar en vehicle o en tren o així, perquè ja ha parat els ferrocarrils catalans a Vallbona d'Anoia, per anar-hi directament i caminant s'hi pot anar i tots els veïns saben on està Calafou. I a vegades, com que han tingut una pujada de turisme últimament en aquesta petita població de l'Anoia, doncs només veure'ns ja ens indica on està Calafou, diguéssim. O sigui que els veïns estan encantades també. De fet, vam parar, i això també és molt decreixentista, un projecte d'incineradora que hi havia també per aquesta finca de Sacril Vallhermoso, perquè el propietari, en contra del que pensava l'Ajuntament, va escollir un projecte cooperatiu per Calafou en lloc d'un projecte d'una multinacional. Hola, quería saber cómo funciona la cooperativa de habitatge que nombrabas en términos de organización y en términos de colaboración, es decir, relacionan toda la cooperativa integral. Si alguien quiere colaborar por cualquier cosa, ¿cómo funciona? Bueno, participem del model de cooperatives d'habitatge de cessió d'ús que va estar treballant a colze amb gent del decreixement ja des de l'any 2005 a l'associació Sostre Cívic aquí a Catalunya, seguint el model Andel que ve dels països nòrdics i també amb afinitats amb models que venen d'Amèrica Llatina. Llavors són models en els quals no hi ha la possibilitat de que els cooperativistes revenguin l'habitatge, sinó que l'habitatge sempre queda per la cooperativa, sempre queda col·lectivitzat i el que adquireixen les persones és un dret d'ús que poden fer perdurar per tota la seva vida, però que no poden especular amb el seu preu, sinó simplement, si volen en algun moment sortir del projecte, doncs poden, poden vendre la cooperativa a part del que els ha costat, en el nostre cas no tot, sinó només una part, perquè també anem pagant part de la rehabilitació que no retorna, i poden revendre això a alguna persona que vulgui ser nova sòcia cooperativista. I bueno, diguéssim que dintre la cooperativa també es dona la possibilitat de no fer cooperatives d'habitatge aïllades, sinó també fer xarxa de cooperatives d'habitatge i xarxa de projectes d'autogestió. És a dir, que algú pot sortir d'un projecte, això es té que anar confeccionant, però la idea és que si algú per un projecte per un problema amb la comunitat, per un canvi de plantejament de vida, vol canviar de lloc, pot sortir d'una cosa d'habitatge i té ja una aportació feta per entrar en una altra cooperativa d'habitatge, diguéssim. És a dir, que no hi hagi només, com hi ha actualment, la relació entre projectes fora del capitalisme i tornar a la gran urbe, sinó que tu puguis anar interactuant entre diferents projectes perquè tu has pres una decisió de sortir del capitalisme i la puguis anar mantenint, diguéssim. I després les formes de participar, doncs hi ha tres grans formes bàsiques i que tenen moltes branques, no? Una seria des del consum, que pot fer qualsevol persona, no? Comprometent-se en projectes d'autogestió que usin moneda social, ara en parlaré de la moneda social, que siguin part d'aquestes alternatives, siguin o no part de la cooperativa integral, però en tot cas que siguin ja part d'una construcció decreixentista d'alternatives, no? Després també des de la teva pròpia activitat d'autoocupació, no? Fent el pas de sortir del capitalisme en la teva vida, buscant ser part d'una cooperativa, autoocupant-te, doncs això és una forma de participació important que és una prioritat per aquest moviment. I després, i molt important, participant en l'autoorganització, dedicant hores a anar organitzant tot això, que després en parlarem, de les assemblees, les comissions de treball, els grups de treball, tot això, doncs, és un àmbit imprescindible perquè
perquè realment això sigui un moviment i no es converteixi en opcions aïllades que es vagin atomitzant, com que és el que passaria si no hi ha organització. Vale, pues, ara parlaré una miqueta més en detall de les monedes socials, però abans de parlar de les monedes socials introdueixo una mica la part dels intercanvis, les diferents formes d'intercanvi que tenim. Quan parlem d'alternatives d'intercanvi, de relacionar el consum i la producció, hi ha una primera part, seria la part més propera, el nucli, diguéssim, d'una ceba, que seria l'economia comunitària que anem construint. Aquesta economia comunitària forma part són aquells projectes que no hi ha una relació mercantil, no hi ha una relació d'intercanvi amb gent que és fora de la teva comunitat, sinó que és una relació de reciprocitat espontània, de gratuïtat, de donació, sense esperar res a canvi, sinó perquè hi ha la pròpia inèrcia del donar i del rebre, que genera en els marcs que ja hi ha una confiança important i hi ha una trajectòria comuna, sigui a través de compartir projectes o ja sigui de vida, no? Llavors, projectes com els horts comunitaris, com les tendes gratis, com la convivència que es va donar a Plaça Catalunya mentre es va estar acampada, són exemples del que és una economia comunitària en el qual ja no hi ha cap sistema d'intercanvi monetaritzat o valorat entremig. I al final això pues, és el que hem de buscar amb les formes de vida més properes, que és molt difícil i hauríem de canviar moltíssim les mentalitats, potser caldran generacions perquè s'arriba a una economia comunitària de desenes de milers de persones i centenars i tal, però sí que ho podem dur a terme amb escales de desenes o de centenars de persones més properes. Després hi hauria la forma de l'intercanvi directe del troc, que seria un altre pas que permetria sortir de la valoració objectiva del que val cada cosa i seria la subjectivitat del que cadascú necessita i accepta en aquest intercanvi. I que doncs, coses que objectivament valdrien diners molt diferents, doncs per l'intercanvi directe es poden intercanviar satisfacent les necessitats de cadascú. Això pues, bueno, ja funciona a molt arreu, aquí segurament heu organitzat mercats d'intercanvi, potser aneu fent periòdicament, en molts barris de Barcelona, en molts llocs de Catalunya. El que passa és que moltes vegades quan fem intercanvi directe no sortim del que ens sobra, del que tenim a casa, no sortim de formes molt esporàdiques, més autogestió, i per tant el que porta la moneda social, que seria el següent pas, o la següent ceba, que permet ja interactuar amb persones amb les que no tenim relacions de confiança, però sí que confiem en el sistema que fem servir per intercanviar, que és la moneda social, doncs la moneda social permet anar traient espai als euros, permet anar entrant en espais fins ara només de caire mercantil capitalista, en espais en els quals doncs, domina una moneda que està dominada alhora per la banca, que està lluny de nosaltres, que no té res a veure amb la democràcia, que funciona en base a l'interès, etc. No? Llavors, la moneda social ens pot permetre en una fira d'intercanvi potser el que portaria seria més producció agrícola, això ho hem fet quan hem fet fires de moneda social a les ecoxarxes, més producció artesana, més persones que hi porten la seva autogestió i la seva autoocupació a les fires, que es pot barrejar més amb fires agroecològiques, amb fires artesanes, però en general el que volem és que les monedes socials vagin restant espais als euros i permetin que botigues compromeses amb aquest canvi social puguin anar fent passos, primer amb un 10%, després amb un 20%, després amb un 30% d'anar acceptant moneda social i aquell productor directe que ja només depèn de la seva forma de vida, doncs a poc pugui anar passant al 50% o amb algunes persones al 100%, etc. de l'acceptació de la moneda social. No, perquè la moneda social és una eina de transició, una eina per anar abandonant l'euro i anar entrant amb altres formes d'intercanvi i que a poc, doncs, igual poden haver moltes comunitats que utilitzen la moneda social o l'intercanvi per intercanviar entre elles, però dintre de les comunitats no hi hagi un diner. Seria entendre que els euros també es poden utilitzar de forma col·lectivitzada, de forma col·lectiva, és a dir, amb els euros podem sortir de la propietat privada i podem passar a la propietat col·lectivitzada, podem restar espais de la propietat privada
amb els euros ens podem autoorganitzar per permetre'ns en comunitat sortir de del treball capitalista, perquè podem establir vies d'autogestió comunes, que el que no arribem amb la comunitat i amb la moneda social hi podem arribar amb caixes comunes d'euros. Per tant, amb l'euro podem passar des de l'autogestió de les vies individuals i personals a les vies col·lectives d'organitzar-nos. I, bueno, i amb totes aquestes eines ens podem enfrontar a l'enemic i a parts de nosaltres, que a vegades l'enemic que el portem a dintre, que és l'ús individualista dels euros, només per lucre personal, només per l'egoisme, només per la societat mercantil, individualista, consumista que estem tractant d'abandonar. I, bueno, amb aquestes idees de fons i amb aquests paràmetres, sabent que una moneda social ens empodera perquè ens fa controlar la moneda des de les assemblees, ens fa més lliures perquè ens allibera dels bancs privats, ens allibera dels bancs centrals, ens allibera de la idea de pensar que per tenir monedes ha d'haver grans poders econòmics, doncs ens fa veure la moneda social que una altra de les nostres riqueses és la confiança. La confiança, que és el que realment fa falta perquè una moneda funcioni, doncs no és poder privat del capitalisme, sinó que la moneda social és una eina que existeix en base a una confiança que aconseguim en base a creure en nosaltres com a persones, que tenim capacitat de treball, de dedicar el nostre temps, de conèixer, de compartir, d'aprendre, d'oferir molts serveis i molts intercanvis, i per tant amb aquesta riquesa podem oferir productes i serveis que facin que aquesta moneda social tingui valor i que l'acceptem com a moneda. I, bueno, en base a aquesta idea, doncs, quan vam fer aquell seminari de monedes socials al desembre del 2009, vam establir uns criteris perquè aquestes monedes socials puguin funcionar en el nostre dia a dia. Doncs hem dit que acceptaríem la creació de moneda de manera descentralitzada, que cada persona fos creadora de moneda, creadora de riquesa amb el seu temps. Quan dues persones comencen a intercanviar a moneda social, una passa saldo negatiu, l'altra passa saldo positiu, i això és creació de moneda social. Això amb un banc d'hores seria creació de temps com a moneda. Amb la moneda social hi ajuntem els productes i el nostre temps per permetre no només obrir-nos a alguns espais molt concrets d'intercanvi, sinó poder obrir tot el ventall vital dels intercanvis del que necessitem per cobrir les nostres necessitats. Vam establir uns límits, però a partir d'un sistema de confiança. Amb la moneda social podem començar amb un crèdit, diguéssim, amb una confiança de menys 100, que només pel fet d'entrar en aquest sistema, doncs, les ecoxarxes, la cooperativa integral, també ens donen a cada persona com a confiança per permetre començar amb un saldo negatiu sense tenir que començar venent. Podem començar comprant, perquè cal que algú comenci comprant perquè algú comenci venent i per tant la moneda comenci a circular. Per tant, doncs, amb les monedes acceptem començar fins a menys 100 per començar a operar, basant-nos en el següent paràmetre que també acceptem com a creació de moneda social, que és que acceptem una creació de moneda social en base a una relació 1 a 1 d'euro a eco. És a dir, les persones que vulguin participar des del consum, persones que no tinguin temps per dedicar a l'intercanvi, que dediquin moltes hores encara al treball del sistema, doncs amb aquests euros que guanyen, o les persones que tenen uns subsidis, etc., poden canviar per moneda social i ser persones amb un consum compromès dintre dels comerços locals, dintre dels projectes locals, dintre dels intercanvis amb d'altres participants, etc. I en base a això, doncs hi ha una regla molt important, que és que acceptem el canvi de 1 a 1 d'euros a ecos, però no el canvi al revés d'ecos a euros, perquè aquesta riquesa s'ha de quedar dintre de l'economia local i permetre anar construint aquestes alternatives. I en tot cas, a partir d'això també es crea una caixa comuna d'euros. Aquesta caixa comuna d'euros es gasta col·lectivament en projectes cooperatius, com són els projectes
productius de pagesos que arriben a portar els seus productes a les centrals de compres i allà fem aquesta transformació d'euros en moneda social. És a dir, allà les persones consumidores aporten euros, les persones que aporten el seu treball, que aporten el seu temps, aporten moneda social i amb tot això doncs s'arriba als productors que accepten alhora euros i accepten moneda social. I d'aquesta manera doncs, les monedes socials són i les centrals de compres s'ajunten per poder tenir un accés als aliments amb moneda social, de manera que la gent que porti només el temps que ha intercanviat, només els productes que ha produït, pugui tenir algo tan important com l'accés als aliments només amb moneda social. Després explicaré alguna cosa més sobre això. I hi ha una tercera manera de crear moneda social, que és a partir de la creació pública. Creem moneda a partir dels saldos negatius que ens acceptem en els comptes públics de les ecoxarxes i de la cooperativa integral. Podem tenir despeses públiques, allò que en el sistema se li diu deute públic, ara molt en debat per la qüestió de la Constitució, i que en el cas de les ecoxarxes de la cooperativa no és deute, sinó que és creació de moneda, és saldo negatiu acceptat públic. Perquè nosaltres no creem la moneda en base a deute, sinó creem la moneda de forma directament, de manera pública, de manera col·lectiva. I per tant podem crear tanta moneda, tanta saldo negatiu com vulguem, tanta saldo negatiu com ho decidim en assemblea, ja no per una constitució que no ens accepta en referèndum, sinó pel que decidim assembleàriament, podrem decidir quant de saldo negatiu acceptem en els comptes públics. De manera que és una comparació amb el sistema econòmic estatal que ens demostra que la moneda social i aquest sistema de creació pública també ja no només és una alternativa al mercat, sinó també és una alternativa a l'Estat. És una alternativa d'autonomització popular per construir des de baix una altra societat dintre el moviment, i així pues es va ficar la moneda en circulació. Ja he explicat abans la qüestió de la transició, és a dir, que els accepta que una part sigui moneda social i una part sigui en euros en tots els intercanvis, i així permet tenir una relació personal, perquè cadascú està en una situació diferent d'aquesta transició per sortir del capitalisme. I bueno, ara em tocaria parlar de l'economia pública, l'economia privada dintre la cooperativa en relació a això. Bueno, ho explico també potser perquè té una certa relació. L'economia privada serien aquells socis autònoms, aquells projectes autònoms que comentava, que en base als principis comuns doncs els accepta tota l'autonomia per tirar endavant els seus projectes productius. L'economia pública seria el que decidim assembleàriament tirar endavant i que decidim gestionar-ho directament de forma pública. El que és important aquí és que dintre d'aquest moviment no només és pública la salut, l'educació, policia no en tenim, ni exèrcit tampoc, és pública també l'alimentació, o sigui, les centrals de compres són públiques, són eines públiques de distribució, i és públic també l'habitatge, és a dir, les opcions d'habitatge les facilitem entre totes. Després explicarem com, he explicat abans el tema de les cooperatives d'habitatge, n'hi ha d'altres. I bueno, no sé si hi ha alguna pregunta sobre el que he explicat fins ara, sobre la qüestió de les monedes socials, d'aquest model econòmic, de la cooperativa integral. En queden algunes parts que tenen a veure amb el model econòmic, que serien les necessitats bàsiques. No sé si algú s'ha preguntat sobre això, això que sapigueu que ho explicaré després, el tema del model sobre les necessitats bàsiques i l'alternativa a la seguretat social i tot això, pues, ara ho explicaré. Abans, si hi ha alguna cosa sobre les monedes socials o... El que es tracta, quan parlava de creixement, es tracta de relocalitzar l'economia, que per relocalitzar l'economia cal relocalitzar la política. Ara hem parlat també de que això és un model no només econòmic, sinó també polític d'autoorganització des de baix. Per això aspirem a experimentar, a provar, a fer exemple, a fer possible també alternatives a tot el model de l'Estat, el model que estan desmantellant, que estem tractant de defensar, però que necessitem tenir preparades alternatives des de baix també
autoorganitzades, i per això volem construir alternatives al sistema estatal també de seguretat social per permetre a les persones que surten del capitalisme tenir les necessitats cobertes en tota la seva vida. Possible, si no tenim producció pròpia suficient, no podem garantir la renda bàsica, però tampoc hem de començar pel final, i per tant, com que podem anar construint pas a pas, doncs vam crear una primera fase de la renda bàsica, en el qual les persones que contribueixen amb una sèrie d'hores, que en principi serien 15 o alguna cosa així, doncs tindrien cobertes les seves necessitats d'alimentació, d'habitatge, de defensa jurídica, a través de la cooperativa. I bueno, amb aquesta fase provisional vam començar fa uns mesos, i ara estem ja tractant d'anar més enllà. Això implica també que a més de construir un model productiu agrícola, un model d'habitatge, doncs volem construir un model de salut, un model d'educació, i de vincular alhora el cooperativisme amb una gestió pública. És a dir, que l'accés a la salut organitzat des de baix pugui ser públic, que l'accés a l'educació organitzat des de baix pugui ser públic, i amb això es va treballant. De fet, ja està plantejat amb una segona fase de la renda bàsica que els professionals de la salut que participin dintre d'aquest sistema públic cooperativista també tinguin la renda bàsica per poder donar accés a les persones sense cobrar per això, pel servei en concret, doncs al servei de la salut. I bueno, el que és important també és que això, el canvi de model no és només la renda bàsica, que també és una moneda diferent de les convencionals, que no es pot acumular, sinó que només és per necessitats bàsiques, només són, serien per exemple 350 ecobàsics al mes, i no, que no es pugui anar més enllà d'això, més el que es necessita per habitatge, per defensa jurídica i tal. Però també és un canvi de model, és recuperar, com hem dit abans, l'economia comunitària, per tant, que una part important del pes de les necessitats de les persones que ja no poden aportar tant a la comunitat el porti al seu entorn, el porti l'economia comunitària, que es pot construir a nivell veïnal, a nivell d'espais com Calafou, a nivell rural, a nivell urbà. Per exemple, a Calafou, algunes de les persones que estan participant de la cooperativa d'habitatge són persones amb edat molt propera a la jubilació i que ja estan construir les seves pròpies alternatives en base a la comunitat. Quan aquestes persones hagin passat 10 o 15 anys més i no puguin aportar el que ara aporten a la comunitat, doncs se'ls donarà igualment el que necessitin, encara que no ho puguin aportar en un moment donat en moneda social o en el que sigui, diguéssim. No? Per tant, el canvi de model va més enllà de simplement la renda bàsica, sinó que la renda bàsica pot ser una eina, però va sobretot en confrontar el model capitalista amb el model comunitari d'intercanvi que estem construint amb tot aquest moviment. Bueno, i no sé si hi han preguntes, opinions en relació a això. Sí, una pregunta que m'ha sorgit mentre t'escoltava és referent al futur de la cooperativa integral catalana o de la societat nova, anem a dir-li com vulguem, que efectivament és un model sense marxa enrere, perquè si anem generant generacions de persones que han sortit del sistema de seguretat social, això o tira cap endavant o tira cap endavant, perquè al contrari no me'l vull ni imaginar. O sigui que el compromís que mostreu des de Cooperativa Integral Catalana, que heu sabut transmès també al moviment quinzema com a mínim a Catalunya, vull dir, i que hem adoptat, o sigui, ara ens sentim tots cooperativistes, no sé si algú no se sent futur cooperativista, però a hores d'ara la ideologia cooperativista en el sentit cooperativa integral catalana arrasa. Vull dir que la reflexió volia fer aquesta, no? Vull dir que en cap cas us heu plantejat una altra possibilitat que no sigui tirar endavant, guanyar? Bé, segurament hi ha moltes persones que personalment ho tenim molt clar, no? I ho hem fet des de diferents maneres. La cooperativa integral no és una altra és
la insolvència econòmica respecte al sistema, no? El no marxar enrere en diferents punts, i aquest pensament evidentment està molt extès en la gent que impulsem la cooperativa integral catalana. Després, pues, cadascú per fer-ne part, pues, és lliure de pensar el que vulgui, de creure-s'ho del tot o creure-s'hi parcialment, o apostar-hi per alhora ficar altres ous en altres cistelles o el que sigui, no? Però en tot cas ja sabem d'entrada i partim de que hi ha molta gent que està exclosa de l'Estat, i cada vegada hi ha més gent que està exclosa. Per tant, aquesta no marxa enrere ja no parteix només d'una vocació, sinó també d'una necessitat. És a dir, hem de plantejar alternatives a l'exclusió que molts col·lectius plateixen de les vies estatals, no? I com per exemple, doncs aquesta reforma de les pensions, que fa que molta gent no complirà els anys de treball necessaris per poder cobrar la jubilació, doncs és un exemple de claríssim d'això, no? Per tant, l'autoorganització està clar que és necessària, que no és contradictòria amb la defensa dels serveis públics, que precisament l'autoorganització amb la cooperativa és ficar els ous amb altres cistelles, no? És a dir, qui està apostant encara per defensar els serveis públics hauria de recolzar també el moviment de construir alternatives per no dependre només de la lluita en relació al poder econòmic, no? I el que està clar és que aquestes ara dues vies es complementen, i empoderar-nos en l'autogestió ens fa més poderosos també la confrontació amb el poder, no? Ara, per mi, si algú podria preguntar, no sé si algú ja s'ha posat pel cap, com podem finançar un sistema de salut cooperativista des de baix? Perquè si a més volem que sigui públic, que els usuaris no ho paguin, com ho financem? Doncs per mi ho hem de finançar anant a més encara, i no ho farà només la cooperativa integral, sinó que ho ha de fer amb el 15M, ho ha de fer amb les assemblees, ho ha de fer amb tot el moviment de contrari al capitalisme, que és, per exemple, des de l'objecció fiscal. És a dir, si a l'Estat, amb els diners del poble, el que fa és finançar la policia, finançar l'exèrcit, finançar la burocràcia, finançar grans infraestructures, però no financien la salut, no financia l'educació com ho hauria de fer, etc. Doncs, i si el que arriba de cada 1.000 euros que una persona porta a l'Estat són uns ínfims, posem 50 euros als serveis que realment consideren necessaris, doncs agafem aquests 1.000 euros, els portem a l'assemblea de barri, els portem a l'autoorganització popular, i els destinem íntegrament als hospitals del barri, els destinem íntegrament a les escoles del barri, els destinem íntegrament als recursos que són legítims des del poble, i des d'aquí podem organitzar aquesta nova societat. És a dir, cal una derivació de recursos dels que s'emporta l'Estat a la construcció d'aquesta nova societat. I per tant, la desobediència civil, la ruptura, té que anar acompanyada d'una ruptura econòmica, d'una extensió de la desobediència, i l'objecció fiscal s'ha de convertir per mi en autogestió fiscal, en autogestió popular de la fiscalitat, evidentment, no perquè persones vives no aportin a la societat, sinó perquè aportem realment d'una manera més valuosa, i no estem aportant a tants i tants decisions polítiques que no ens representen, no? I bueno, sí, vull, quan, o sigui, tu has parlat de la cooperativa, has dit que molta gent se n'està sentint part, com que avui també tocava parlar part de creixement, doncs vull aprofitar també per dir que hi ha col·lectius específics que treballen, segueixen treballant el tema del creixement com a discurs, que segueixen treballant el tema de la transició com a discurs. Hi ha l'Entesa pel Decreixement a Barcelona, que continua treballant-ho a nivell de defensa del discurs del decreixement des que vam començar a l'any 2006, doncs potser alguns dels membres de l'Entesa participen de la cooperativa, però en tot cas tots ells es dediquen a la divulgació d'aquestes idees, d'aquests conceptes. També hi ha el moviment de transició, que planteja aquesta transició agafant bones idees que també venen d'altres països en com ha de ser la transició. També hi ha gent del moviment de transició que participa de la cooperativa integral. Per tant, hi ha diferents col·lectius que treballen les idees de transformació des de baix relacionades amb el decreixement i l'autogestió. El que és
La cooperativa integral catalana per mi és un marc necessari per portar l'autogestió local, que es pot fer de manera molt autònoma, participant de la cooperativa integral o no, però que quan ens plantegem objectius més ambiciosos de construir alternatives al capitalisme, doncs cal que ens agrupem, igual que cal que ens coordinem amb una manifestació de 300.000 persones per anar en contra del sistema, doncs cal que ens agrupem en projectes com la cooperativa integral catalana per construir amb envergadures més grans que les de simplement amb un grau molt local, diguéssim, no? I per això doncs, aquest és un procés obert, on totes les assemblees són obertes, bueno, després parlarem una mica més organitzativament, però que no depèn de pagar una quota social poder participar, sinó que és un moment social de construcció d'una nova societat, i per tant doncs, tots els àmbits de participació són obertes. Doncs parlaré una miqueta més d'això que estava parlant ara, del nivell organitzatiu, del nivell polític, que és un nivell que al final també té que tenir molt a veure amb l'autoorganització dels barris que s'està duent a terme i que des de la cooperativa integral també hi treballàvem, també preteníem. No? La forma d'organització en la que creiem és assembleària, és autònoma, és que cada assemblea local tingui autonomia pels projectes que realitzen en el seu àmbit d'activitat. Ens autoorganitzem a nivell d'ecoxarxes, és a dir, les ecoxarxes són àmbits d'autoorganització bioregional, a vegades ocupen una comarca, a vegades ocupen diverses comarques. Ara mateix ja a tot Catalunya n'hi ha 15. La cooperativa integral els va donar un impuls. La participació en les assemblees de poble i la relació de la cooperativa integral amb elles està fent que noves ecoxarxes sorgeixin d'assemblees populars i fa que cada vegada més tot el territori català estigui poblat d'ecoxarxes. Cada ecoxarxa té la seva moneda social, per tant cada ecoxarxa té un grau d'autonomia més gran que el que té Espanya respecte a Europa, per d'una manera, perquè té la seva pròpia moneda. I amb tot això ens intentem organitzar a través de la cooperativa integral catalana. Una ecoxarxa seria lliure de no pertànyer a la cooperativa integral o de no vincular-se, de fet és lliure d'acceptar totes o només una part de les propostes que arriben coordinades o a coordinar-se a través de la cooperativa integral catalana, però si les coses es fan bé, doncs per les bones ganes de cooperar, les ecoxarxes es vincularan a aquestes activitats que surten de les assemblees de la cooperativa integral catalana. Llavors, les assemblees a nivell català són cada 15 dies, hi ha una jornada assembleària mensual, que és una jornada de tot un cap de setmana, a vegades de 3 o 4 dies, que intentem conviure, intentem aprendre a autogestionar-nos en el dia a dia d'un cap de setmana, i intentem pues, combinar sessions monogràfiques de presa de decisions sobre àmbits de profundització de la cooperativa, d'anar més enllà, amb àmbits pues, que puguin, bueno, activitats que puguin ser també de formació, de fires d'intercanvi, d'altres activitats locals que reforcin l'activitat local amb la jornada assembleària que va rotant pel territori allà on hi ha ecoxarxes. Després, l'altra quinzena, doncs, fem assemblees permanents, assemblees obertes també a tothom que vol participar, però que tracten temes del dia a dia, temes de, pues que qualsevol persona pot tenir una proposta o qualsevol projecte autònom, qualsevol ecoxarxa vol portar un tema a tota la cooperativa i el tracta perquè és necessari tractar-lo i el comparteix en aquella assemblea. Després hi ha les comissions de treball que depenen de l'assemblea de la cooperativa i hi ha grups de treball temàtic que van ampliant el treball. No? És molt semblant a les comissions, als grups de treball que existeixen en moltes assemblees del 15M. No? El grup de treball seria més en l'àmbit del contingut, més espais com d'educació, de salut, d'agricultura, d'àmbit rural, d'habitatge, etc. I per tant, doncs, en algun moment, el que pot aportar un grup de treball a l'assemblea és un projecte general de sistema de salut o de sistema d'educació o projectes així que necessitin l'implementació a tot el territori. Bueno, actualment hi ha més de 600 persones que s'han fet sòcies a la cooperativa. Algunes d'elles sòcies col·lectives, també hi ha les ecoxarxes, hi ha projectes autònoms que se'n fan sòcies, etc. I la participació en tot el moviment de les ecoxarxes de la cooperativa integral pues, aglutina de manera estable i progressiva, cada vegada són més, doncs unes 2.500 persones. Cada ecoxarxa té les pròpies sòcies. L'ecoxarxa de Barcelona no funciona
amb sòcies, sí, algun projecte com el de l'Ecocope a Gràcia, que és un espai on hi ha una central de compres, i l'objectiu és anar creant nuclis locals, que seria l'espai de les assemblees que es coordina a través de les ecoxarxes, i que aquests nuclis locals creïn les seves pròpies centrals de compres que aglutinin tota la interacció logística a nivell de barri, com centres logístics autogestionats a nivell de barri que facilitin aquesta coordinació. Hi ha assemblees de barri que s'estan plantejant pues això, poder crear alguna central de compres, o aquesta seria una de les maneres de vincular-se també a l'ecoxarxa, o de crear fires d'intercanvi en els quals hi hagi l'opció també d'acceptar moneda social. Bueno, hi ha diferents mecanismes, també a vegades pot haver recursos que arribin com locals cedits que permetin també autogestionar-los, i bueno, en aquesta situació ara mateix s'està. Les properes assemblees, per si algú li interessa participar, són el cap de setmana. Aquesta setmana hi ha el dissabte assemblea permanent fusionada amb la 15a jornada d'ecoxarxes, la 15a jornada de la cooperativa integral catalana, la 15a jornada assembleària. Hi haurà també jornada de formació per a les persones que considerin que prefereixen seguir-se formant que anar a l'assemblea permanent. I el diumenge hi haurà trobada d'ecoxarxes, perquè cada 6 mesos les jornades assembleàries es tracta el tema local i es converteix en trobada d'ecoxarxes. L'espai on es farà això serà a la plaça Catalunya de Barcelona. No sé si es decidirà alguna trobada, potser l'hora de dinar o així fer-la a la pròpia plaça, però servirà per presentar un nou recurs que la cooperativa integral ha rebut cedit i que també es pot oferir al 15M, que és un local de 400 metres quadrats amb una quarta planta a plaça Catalunya. Que es farà d'alguna manera, tothom s'ho ha guanyat, no només la cooperativa, perquè la cooperativa coneixia un propietari que tenia locals de plaça Catalunya, i a partir de convertir la plaça Catalunya com un símbol s'ha aconseguit que aquest propietari cedeixi un d'aquests locals per poder ser un espai de referència i de suport al símbol que significa plaça Catalunya. Qui vulgui conèixer aquest espai, doncs, al cap de setmana amb la jornada assembleària, doncs, també és una forma tant de conèixer la cooperativa com aquest nou recurs. I a més d'això, doncs, la següent assemblea de l'Ecoxarxa de Barcelona, que les assemblees de l'Ecoxarxa de Barcelona són cada 15 dies, és el dimarts 13 a les 7 de la tarda, a la plaça del Sol. A la plaça del Sol de Gràcia, on està l'Infospai, on hi ha una central de compres en funcionament, doncs hi haurà aquesta propera assemblea de l'Ecoxarxa, i ens agradaria molt, de fet és un objectiu prioritari, que a poc hi hagi gent de cada barri amb aquesta assemblea de l'Ecoxarxa, no? I que cada assemblea de barri es fiqui com un àmbit més de coordinació també, trobar-se amb els altres barris parlant d'autogestió i d'alternatives en les assemblees de l'Ecoxarxa de Barcelona. I bueno, amb això ja us torno també la paraula per veure si han anat sortint més opinions. Ara ja pot ser sobre qualsevol cosa que estigui relacionada. Opinions, dubtes, el que sigui, que ajudi a culminar aquesta universitat indignada d'avui i que pugui ser el més profitosa possible. Bueno, o sigui, a mesura que es va aprofundint, el normal és que hagin sortint dubtes. I en tot cas, hi ha diverses jornades de formació, la del dissabte és una d'elles. Començarem a les 11. A internet també es pot trobar la web de la cooperativa integral catalana. N'hi ha dues, una és més a cara enfora, l'altra és una xarxa social. Si algú coneix, o espero que coneixeu, N-1, doncs N-1 és el mateix sistema que utilitza la cooperativa integral catalana com a xarxa social prèviament, perquè també la gent que va crear N-1 està vinculada, o s'ha anat vinculant també a la cooperativa integral. Per tant, el sistema és aquest semblant, és cooperativa.ecoxarxes.cat, i cooperativa.ecoxarxes.cat és una xarxa social on està tota la informació de projectes, comissions de treball, assemblees, etc. I després hi ha cooperativaintegral.cat com
com punt més que es va construint de cara en fora. Si es fica igualment en un cercador cooperativa integral, doncs sortirà la nostra. Si coneixeu gent de, que això no ho he dit abans, o sigui, si coneixeu gent d'altres llocs de l'Estat que estigui interessat en construir una cooperativa integral en el seu territori, estem donant suport també a cooperatives integrals, no només d'aquí, sinó també de França, també a vegades d'altres llocs. Aquest divendres, és a dir, demà, farem una formació per crear una cooperativa integral a Madrid i voltants, abans de la trobada estatal de coordinació del 15M, que es farà dissabte i diumenge. Pues hi ha gent que hi anirà, ja no només a Madrid, sinó gent d'altres llocs, i amb aquest procés estem intentant facilitar també que poder-nos enxarxar a la llarga amb altres cooperatives integrals arreu del territori. Al País Valencià ja n'hi ha una, molt petita encara, que necessita la interacció amb molts més moviments, i hi ha gent d'altres llocs que també ens ho va demanant. I bueno, espero que... També, no sé, crec que aquí, igual que hi ha el club que no vaig comentar, crec que hi ha una xarxa de suport mutu, no? No sé si s'ha creat també o està funcionant, sí, no? O una comissió de suport mutu. Doncs d'alguna manera també una forma de construir aquestes alternatives és extendre el suport mutu, no només a ajudar-nos contra les amenaces del sistema, sinó també ajudar-nos per la construcció local d'alternatives, no? A nivell d'habitatge, a nivell d'autoocupació, de creació de projectes de treball, de creació de centres socials, o sigui, de suport mutu perquè els projectes que cadascú tinguem pel cap puguin tirar endavant, no? Nosaltres podem ajudar en aquest suport mutu amb unes escales més grans, cal que hi hagi espais de referència locals per a aquesta autogestió i que a partir d'aquí es coordinin, no? Bé, et volia preguntar pel sistema aquest alternatiu de salut que has comentat abans, que si teniu alguna experiència que estigui funcionant ja i bueno, quina és l'experiència fins ara. A veure, un grup de treball sobre salut va començar a treballar fa un any a la cooperativa integral i es va començar a plantejar com seria el disseny d'un sistema de salut cooperatiu. Després, en lo concret, s'han anat realitzant diferents formacions per aquest sistema. Bàsicament, un element bàsic d'aquest sistema de salut serien les persones facilitadores de la salut, que serien com metges de capçalera, que no només orienten sobre els professionals de la sanitat pública, sinó també podrien orientar sobre professionals del sistema cooperatiu. O sigui, seria com un punt de trobada entre els diversos sistemes. I també entre l'autogestió de la salut, que cadascú pot anar aprenent i que també es fomenta des d'aquest moviment de salut. I a partir d'aquí, doncs, ara, quan s'ha anat sorgint, per exemple, els grups de salut del 15M, on gent del grup de salut de la cooperativa també hi ha participat, doncs s'ha començat a empènyer la creació de diferents grups de salut arreu de les diferents comarques, vinculats a les ecoxarxes, vinculats alhora al 15M, i en concret, per exemple, en la Comissió de Salut a nivell de Barcelona, doncs fa un mes va haver una presentació del model de sistema de salut cooperatiu i diferent gent de la Comissió de Salut també es va interessar, va generar bastant d'interès, i ara s'està en fase de com començar a tirar endavant projectes concrets que puguin dur-se a terme i que puguin oposar-se a les retallades que estan havent des de l'autogestió. Ara mateix hi ha la possibilitat de construir un centre de salut públic prou important, vinculat al 15M, vinculat a la cooperativa, amb un altre recurs, amb un altre local, que uns altres particulars estan a punt de cedir al 15M i que es pot servir, entre d'altres, per a aquestes funcions. Llavors això facilitaria bastant les coses per poder anar avançant en projectes concrets i poder tenir un espai de referència a Barcelona pràctic de salut pública, gratuïta, cooperativa, per seguir-nos autoorganitzant. Una pregunta meva, perquè bueno, a part de cooperativa i tal, estic també bastant implicat en la preparació de la trobada estatal d'aquest cap de setmana,
A vosaltres us ha arribat gaire, ja heu rebut la informació de la trobada estatal del 15M? Algú ha parlat, s'ha plantejat algú anar-hi? El silenci vol dir... És un no? És un... Vale. Ara diré alguna cosa sobre això, però... a mi em sembla que... hem anat... hem tingut la tendència, especialment a Barcelona, d'anar d'un extrem a l'altre, diguéssim, en quant a lo global i lo local, llavors hem de ser capaces i capaços de trobar equilibris perquè després cada dia estem al carrer participant en diferents mobilitzacions que no sabem qui ha convocat, però ens costa ser capaços de participar en organitzar els diferents àmbits d'organització perquè les convocatòries que hi ha de mobilització o d'autogestió del que siguin tinguin una lògica, tinguin una estratègia i permetin anar avançant com a moviment sense recular, sense cansar-nos, etc. No? I per això doncs un objectiu d'aquesta trobada estatal és definir unes bàsiques... O sigui, jo sé, per exemple, que tot i que es porta setmanes treballant, doncs a diferents assemblees els ha arribat molt tard la convocatòria. Però això és conseqüència de que no hi ha unes vies clares de comunicació entre totes les assemblees i per tant i la trobada és precisament per crear aquestes vies bàsiques de comunicació que permetin que puguin haver convocatòries físiques, virtuals o com siguin o difuses que realment puguin arribar a totes les assemblees. I un altre objectiu és poder crear unes vies de metodologies de presa de decisions que siguin estandarditzades, que puguin ser legítimes i que puguin permetre arribar a crear, quan sigui possible necessari, estratègies unitàries. Perquè hi ha molta proactivitat, hi ha moltes convocatòries, poden haver múltiples estratègies pel mateix dia, pel mateix tema, i això limita les nostres forces a l'hora d'organitzar-nos. Però és lògic que passa perquè ha sigut molt més l'activitat, la creativitat, el potencial de base que s'ha creat que no com s'ha anat autoorganitzant el moviment. No? Però és important que cada assemblea potser tingui la seva comissió de relacions externes o així, que inclogui també les relacions més enllà de Barcelona. I pel que fa a Barcelona, el fet també de com es va acabar Plaça Catalunya sense un pla de com mantenir la relació amb els barris, etc. L'olenc que ha anat al procés de coordinació amb els barris, el peron que s'ha fet a l'estiu, etc. Doncs això ha portat a cert caos sobre com es comuniquen les comissions de treball que van quedar de l'acampada BCN amb els barris, etc. Doncs per tot això, per exemple, s'ha començat a treballar el diumenge amb una reunió que no era formal perquè ningú l'havia convocat des d'una assemblea formal, però que era necessària i que va permetre que s'estigui treballant la proposta que es portarà a les diferents assemblees a crear una coordinadora de comissions de treball i grups de treball. Una coordinadora que pugui facilitar la finestra dels barris a les comissions i de les comissions als barris. I que pugui facilitar que alhora que cada comissió pugui fer l'esforç de tenir presència a tots els barris i que les comissions de barris es vinculin amb les comissions de cada tema, alhora les diferents comissions es puguin comunicar entre elles per no ser un regne de taifes, en el que al final cada comissió es converteix en un col·lectiu que té iniciatives pròpies, té opinions pròpies i té dinàmiques pròpies que es poden contradir entre les comissions i les altres perquè no hi ha una coordinació real entre i diària, el ritme que necessita el moviment, entre els diferents àmbits de treball. No? Llavors, si hi ha persones interessades o hi ha comissions de treball interessades en ajudar, en participar d'aquest procés per construir una coordinadora de comissions a nivell de Barcelona, hi ha una convocatòria el dimarts 13 a les 5 de la tarda a Plaça Catalunya per treballar una proposta de coordinadora de comissions i grups de treball per la següent coordinadora i assemblea, o com li diguem, assemblea de barris, que hi haurà el 17, i que no sabem si després n'hi ha una altra que sigui assemblea general o no, això encara no ha quedat clar, però en tot cas dintre d'aquest procés, doncs que sapigueu que s'ha iniciat aquest intent per coordinar i ficar una lògica
a les diferents comissions de treball i grups de treball. Tinc una curiositat. De moment és un moviment que és petit i suposo que el sistema no hi reacciona en contra. O no sé si potser si us persegueixen legalment o potser si la cosa va progressant i va creixent d'escala, pot ser que s'arribi a actuar, no sé si teniu previst o ja esteu patint algun tipus de limitació o persecució. Entenc que et refereixes a la Cooperativa Integral Catalana. No hi ha hagut cap situació de